dic Núria, soc RU de Neurologia del Parc Taulí. I jo soc l'Aitziar, que soc resident de segon any de Neurologia també. Respecte a neurologia com a especialitat, crec que és una especialitat molt interessant on l'exploració física i la clínica són molt importants i el diagnòstic també és molt xulo i si t'agrada el diagnòstic crec que és una bona especialitat per fer, on cada cop hi ha més opcions de tractament i està molt també en auge la investigació i és molt variable i té moltes coses diferents que fa que no sigui avorrida. I el per què fer-la aquí al Taulí, jo sobretot diria que el servei és molt proper i la veritat és que fem feina, ens ho passem molt bé. I de l'especialitat com a tal aquí al Taulí, dir que està creixent cada vegada més. Ara fa uns anys que ja es fa el Codi Ictus, fa uns anys també que es fan guàrdies de 24 hores i també fa uns mesos s'ha obert aquí la unitat d'Ictus i cada vegada s'està fent també més recerca i també com a residents cada vegada participem més també en estudis i en cursos també. Així que ho recomanem molt i us esperem al Parc Taulí.